L'empresa del teu pare era de quin sector? Fabricació i manipulació de paper. Molt poc sexy, Paper de vàter, paper de cuina. Colabox, una de les primeres aventures de supermercat online. Creieu que la veu encertant en el moment d'inici de negoci o no? És obvi que no. Colabox va acabar amb una venda. Com es va originar l'acord? Per LinkedIn, bàsicament. I crec que el que vam veure va ser una companyia que ja tenia facturació, però sobretot tenia coneixement del mercat i teníem l'equip. Ja està de vendre enciams online, o sigui, s'ha acabat. Llavors et planteges un management buy-in, que no és gens habitual a Espanya. Quan veig Reskit penso, uau, la idea és això, que una companyia que està en un raconet de Lleida que es diu Palau d'Anglesola, d'allà la portem al món i la fem gran, la multipliquem per 10 en tamany i després ja veurem. Manglar Podcast. Històries que inspiren a emprendre. Jaume Gomà és un d'aquells emprenedors que no es rendeixen fàcilment. Va fundar Olabox, el primer supermercat 100% online de l'Estat, i després va liderar l'aterratge de l'unicorn Rohlit a Espanya. Passada ja una dècada venent enciams per internet, com ell mateix diu, ara impulsa Reskit, una startup nascuda a Lleida que ajuda l'e-commerce de tot el món a créixer des del mòbil. En aquest episodi parlarem d'emprendre i aixecar-se després de cada sacsejada. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola Jaume, què tal? Benvingut a Manglar. Moltes gràcies. Encantats que estiguis aquí. Igualment, molt content de ser-hi. Fantàstic. Ens agradaria començar per l'inici, no? Una mica el Jaume de 10 anys, què volia ser? El Jaume de 10 anys volia ser bomber. Volia ser bomber, vivia en un poble, a més, en un poble petit, a la Riba, i a la Riba, província de Tarragona, un poble de 400 habitants, i vivia dintre del perímetre fabril de l'empresa del meu pare. I la veritat és que era això, un nen de poble que aquella il·lusió inicial era ser bomber. L'empresa del teu pare era de quin sector? Sector de fabricació i manipulació de tissú, de paper. Molt poc sexy, paper de vàter, paper de cuina. Però tothom me'n fa servir. Aquests a vegades són els millors negocis, també t'ho dic. Totalment. Llavors, ja si ens centrem més a la part més professional, inici, vas estudiar a la universitat? Vaig estudiar a la universitat, sí. No he sigut massa bon estudiant, o sigui, se'm donava bé anar a exàmens i donar el resultat, però era poc constant anar a classe. Em dedicava bastant més a fer coses paral·leles, com muntar un club d'esports, com organitzar viatges d'esquí, coses d'aquestes, no? Llavors vaig fer primer turisme i després vaig fer empresa. Però diguéssim que la part d'estudiar no és el meu. M'he dedicat molt més a treballar després que... Sí, ja tenies una mica un esperit emprenedor bastant des de fins i tot quan estudiaves, o no? Sí, però tot i així no em vaig posar a emprendre fins després d'haver fet diverses etapes d'aprenentatge en empresa corporate i no tan corporate, no? Vaig estar com 10 anys treballant primer de guia i monitor d'esquí, i després de cap de guies, i dedicant-me molt intensament al món dels viatges d'esquí, de portar gent a esquiar i d'ensenyar a esquiar. Vivíem molt bé, ens pagaven bé per fer el que més ens agradava, i quan va acabar aquesta etapa vaig començar a treballar el que es coneix ara com a startup, que era una empresa petita que començava i que jo vaig ser el primer empleat, en el fons, i la van portar a una empresa que tenia 20 i pico persones treballant, que ja tenia una facturació sòlida. Vaig intentar comprar l'empresa, una part, la meitat, no va sortir bé la jugada a última hora i a partir d'aquí me'n vaig anar a treballar a una cosa que avui en dia ja no es coneix, que en aquell moment era Eresmas, que va ser com el primer gran portal de serveis i continguts d'internet, no? Que era del grup Retevision, després ho va comprar Wanadu, després es va convertir en Orange, i va ser com una gran etapa de, per mi, formació espectacular. Vaig estar 8 anys i mig. Vaig aprendre molt, vaig arribar a un nivell de direcció bastant alt, mà dreta del director general de tota la part d'internet, i després vaig saltar a la direcció general de Segunda Mano, el portal de classificats de l'era pre o a la pop. O sigui, i a Retevision quines funcions vas fer allà dintre? En quines àrees vas treballar? Vaig començar amb una part bastant comercial i vaig anar derivant cap a gestió i molt això, portar tota la part d'ingressos
del que eren els serveis d'internet, no? El mail, per exemple, abans es monetitzava el mail, es monetitzaven els foros, es monetitzava serveis al xat, i una miqueta era portar tota aquesta línia d'ingressos complementaris a lo que era la connexió a internet i acabant sent la mà dreta del director general de tot el que era l'àrea d'internet del grup. I fent compres, fusions, bastant variat. La veritat és que va ser... I per què vas fer el salt a segunda mano? I vas sentir estancat? Què va passar? No, de fet va ser el director marxava i sense dir-me res va donar-li el meu telèfon a un headhunter i bàsicament em van col·locar. I vaig dir, doncs, una direcció general com la de segunda mano em va semblar superatractiu. Jo en aquell moment estava anant 4 dies per setmana a Madrid, perquè Eresmas la seu central estava allà, tenia ganes de tornar a estar a Barcelona i va ser com un moviment bastant pràctic. I una experiència molt xula. Segunda mano, quant temps va ser? I explica'ns una mica l'evolució del negoci mentre tu vas estar allà dirigint. Va ser pràcticament 4 anys, però més que evolució el negoci estava bastant madur, però encara teníem rotativa de paper, més el que era el portal online. El negoci, evidentment, creixia en online molt més que en paper, que estava menguando, i el que va ser la transició de tancar el paper, reforçar molt l'online i començar a entreveure que hi havia una cosa que es deia mòbil i que això s'anirà movent cap al mòbil. Però aquesta etapa la vaig deixar pel següent. Perquè ja entenc que ja vas començar tota l'aventura d'Ulabox. Sí. Com va iniciar? D'on va sortir Ulabox? Perquè tenies dos cofundadors, no? Ulabox, com va ser la llavor del projecte? El David i el Sergi. Jo diria que la llavor surt de Seed Rocket. Jo mentre estava, no sé si va començar quan estava a Eresmas o a Orange, o va ser just ja segunda mano, però des del principi de tot de Seed Rocket he estat vinculat com a mentor i com a business angel a tot l'ecosistema Seed Rocket, i per tant aquesta ebullició emprenedora era constant, no? I de fet era una discussió que sempre teníem amb el David, el president de Nuntis, del grup de segunda mano, que era, però saps, per què dediques temps en això? És perquè m'ho passo molt bé, perquè estar amb emprenedors em donava una energia brutal, perquè aprens coses, perquè a més estant amb ells pots impactar molt positivament, pots ajudar moltíssim, no? Llavors era com un todo en uno, que m'ho passava de conya. I portava ja anys mentoritzant, anys invertint, i la pròpia flama, quan estàs en aquest ambient, creix molt ràpid, no? I llavors vaig començar a pensar, he cobert el meu cicle a segunda mano, havia fet el meu projecte i la següent etapa ja no tenia sentit fer-la allà, i per tant em vaig sentir prou madur, prou preparat com per emprendre. I en aquest context començo a pensar què faré, coneixo el David i el Sergi, que estaven amb un embrió d'Ulabox ja començat, i vam decidir sumar-nos i fer el projecte. El David i el Sergi què t'aportaven? O sigui, per què vas pensar que serien bons socis? Perquè entenc que no teníeu relació prèvia. Us vau conèixer llavors? No, però la vam fer durant moltes jornades, durant mesos. No va ser una decisió immediata, però jo els conec perquè dos amics seus i meus ens posen en comú, en el fons, no? O ens parlen suficientment bé i honestament de cadascú. Llavors, per un costat teníem el Jesús Monleón, i per l'altre el Dani Jiménez, no? Fa molt fàcil, no? Que gent d'aquest nivell t'introdueixi, t'acompanyi en el procés de conèixer els teus futurs socis. I llavors què m'aporten? El Sergi és una bèstia a part a nivell tecnològic, CTO. Jo no sé programar ni una sola línia de codi, per tant em complementava perfectament, i jo sóc de gestió, i el Sergi és el que menys li interessa. El Sergi, com menys relació amb el ser humà tingui per treballar, millor quasi. I el David era un híbrid. El David és un tio molt bon producte, que té background tècnic i que té capacitats de gestió també xules, però quedava just al mig fent una peça molt interessant, amb una visió molt de com construir un producte molt potent, amb l'obsessió per cuidar el client, per mimar-lo, per donar una experiència espectacular, no? Que al final va ser, jo crec, que la gran empremta que va deixar Ulabox. Que Ulabox, bon, repàs ràpid, una de les primeres aventures, no sé si la primera, ara també ho confirmes tu, de supermercat online. Una mica l'any de fundació va ser... 2010, setembre de 2010. Un moment molt incipient, no? Vull dir, què vau veure allà? Creieu que la veu encertar en el moment d'inici de negoci o no? És obvi que no. Jo crec que el gran error d'Ulabox està en el moment, en haver escollit molt malament el moment, en ser molt naïfs i creure'ns que
tots aquells informes que deien que lo nuevo, the next big thing, serà la disrupció a l'alimentació i serà online. Després de que hagués sigut moda, hagués sigut banca, hagués sigut viatges, ara venia alimentació. I no era veritat. No vam saber llegir bé la força que podia tenir l'incumbent de la categoria en bloquejar el desenvolupament de l'online perquè no li interessava, no? Per una qüestió de que al final a l'offline és on realment marginen bé i l'online només els afegia capes de cost addicional i per tant no hi havia cap interès. I l'altre gran error jo crec que va ser el fer-ho aquí, no? Hi ha llocs molt millors per desenvolupar un negoci d'alimentació online que no a Barcelona, a Catalunya, a Espanya. Per una qüestió de densitat, de superfície instal·lada de retail, per una qüestió de desig inversor, per molts factors, no? Sí, de fet, jo recordo aquella època també que hi va haver certs intents dels grans players, no?, que entraven i sortien de la categoria, no? Vull dir que no feien suposo que tenien una mica d'aquesta una empenta per potser fer-ho, però després suposo que els números no sortien. Bueno, hi havia una mica una resistència òbvia i evident que segur que des de dintre es veia molt més clara. Entenc que a la Vox vosaltres cobríeu tot el cicle, no? Vull dir, vosaltres al final entenc que anàveu a distribuïdors d'alimentació, no sé si anàveu de productor, alimentació / supermercat, i vosaltres compràveu tipus majorista, teníeu la vostra plataforma online i entenc que, no sé si fèieu també la distribució, tota la logística era vostra també a l'inici? Hem tingut diverses fases. Vam tenir fases de comprar majorista, la fase inicial, que aquesta és divertida. Vam començar amb un magatzem a Zona Franca horrorós, que ja no existeix, el van tirar a terra, amb sostres altíssims, molt lúgubre, amb només 600 referències comprades a majorista, però eren referències que, a més, no estaven pensades per la llar. O sigui, comprava majorista que venia a coses més industrials, no? Teníem un detergent que era de 10 litres. Moure la casa era complicat, no? Però va ser tota aquella fase d'aprenentatge de quin assortiment necessitem tenir per poder satisfer el client. I vam començar d'aquesta manera ràpida, molt MVP, i després ho vam anar sofisticant. I vam acabar tenint un magatzem no propi, però sí llogat i operant-lo conjuntament amb la propietat, amb moltes referències, 4.500 metres quadrats, i amb unes 15.000 referències potser vam arribar a tenir, que és una barbaritat. I a més, amb in and outs de diaris de gent que ens venia a fer entregues de producte per coses molt específiques que nosaltres consolidàvem el magatzem i disparàvem a casa del client. Doncs vam muntar tot sempre amb el que se'n diu 3PL, sempre teníem un operador de magatzem però amb personal nostre dintre que supervisava i liderava, i el mateix amb delivery. Sempre vam tenir empreses de tercers que ens feien el delivery, però amb nosaltres molt a sobre, i formant-los, seleccionant el personal i anant a repartir amb ells bastant sovint. Dels tres grans reptes que jo imagino una mica del negoci de la Vox, i aquí tu em dius si me'n deixo algun important, vull dir, jo a la meva ment separaria una mica la tria de catàleg, no? I com et cases amb aquest catàleg, quin tipus de catàleg, quin tipus de producte, després l'operativa seria tot un altre món, no? I optimitzar l'operativa. I després hi hauria tot el repte de crear una categoria nova en el sentit de convèncer aquest consumidor final, no? Aquest punt d'educació de que aquesta opció existeix i de com funciona, no? I de que sigui valent i que ho provi. Amb quin dels tres veu patir més? Entenc que és els tres, però vull dir, quin dels tres diria? Amb moltíssima diferència amb el tercer, amb el que és atreure l'audiència a comprar. El que dius tu, convèncer, al final el gran repte d'Aulabox es va acabar convertint en un canvi d'hàbit. I fer un canvi d'hàbit quan no ets el líder de la categoria, quan no tens més que 4 perres a la caixa i molta il·lusió, és molt complicat. Al final hi ha un procés mental que quan algú pensa en fer les coses de manera diferent, el que li passa, no? És com les màquines tragaperres amb els dibuixos de les fruites, no? Li passa pel cap els logos de les marques que sempre ha conegut. No pensa en una marca nova que acaba de conèixer, i per tant hi ha un esforç titànic tant de persistència per un costat, que d'això en tenim un màster, però també d'inversió i després d'inversió tant en buscar l'usuari, en requerir molts impactes perquè realment acabi convencent-se en provar-ho, però després en executar, perquè si no executes segons la proposta de valor de tant al nivell que li has promès, al final no tornarà i hauràs invertit molt per res, no? I per tant aquest va ser l'aspecte més complicat. I en aquest àmbit,
quina acció veu fer, per exemple, d'èxit o alguna cosa que us equivoquéssiu molt? Jo recordo, per exemple, que vau estar a tele, no? Hi havia el famós Ula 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 Box. Quines campanyes, què veu fer que va funcionar i què veu fer que, mira, no ens en sortim, no, o ha sigut un despilfarro de diners perquè no té retorn? Seria que potser la més xula, i tu te'n recordes encara fins i tot de la musiqueta, no? De l'Ula Ula Ula Box, jo crec que aquella campanya va ser magistral a nivell de, fins i tot de cost, la vam optimitzar molt de cost, es va treballar molt creativament, vam fer una planificació molt potent, amb una freqüència i intensitat, va donar molt bons resultats, però després te n'adones que tu fas això i el dia que estàs en pico d'audiència, la porta del magatzem es trenca i no pots sortir a repartir comandes, no? Per tant, jo crec que hi havia una mica la falta de balanç de tenir suficient capacitat d'inversió per executar bé, tot i haver pogut fer aquest tipus d'accions, no? I que igualment, si això no ho fèiem de forma constant i molt persistent, eren petites taques que no acabàvem de fer el canvi suficientment, no? Perquè el negoci agafés el volum, que el pogués fer rentable. L'alimentació és un negoci que online, sobretot, pateix una estructura de costos molt elevada. I per tant, aquest tamany era molt important assolir-lo en un temps no massa llarg. Però la inversió que requeria era salvatge. I potser a nivell d'error, jo diria que el major error va ser obrir Madrid, anar a Madrid massa aviat, que no té absolutament res a veure, i ho sabíem, però tot i així vam cremar diverses bales que haguessin anat molt millor a fer-la servir a Barcelona. I tota aquesta inversió, tota aquesta prova i error, entenc que aquí hi va haver bastantes rondes de finançament. Entenc que fins a aquesta experiència a nivell de fundraising per tu era nou, no? No sé si havies fet alguna cosa... No, perquè l'havia fet ajudant a emprenedors en l'entorn de Seed Rocket. Com va ser el tema del fundraising? El lideraves tu, a Ulabox? Explica'ns la part fosca del fundraising. La part bonica ja la sabem. La part fosca del fundraising, jo diria que la més fosca de totes és quan se t'han acabat els diners o estan a punt d'acabar, tens 60 nòmines per pagar i toca fer-ho com puguis. Que és convèncer, és buscar fórmules perquè via notes convertibles puguis anar aguantant i anar tirant fins que pots fer la ronda, no? I després convèncer inversors en una categoria com alimentació, amb una empresa que té marge de contribució negatiu, que tu de finances en saps una miqueta, i un marge de contribució negatiu és una soga financera de llibre, és complicat. Doncs crec que segurament és amb el que més vam excel·lir, que és convèncer gent que ens acompanyés en aquest viatge, que també tinguessin molt clar on es ficaven, que no era una aventura fàcil, i aprendre molt tots plegats, no? I jo crec que hi ha grans històries molt xules, molt gratificants, i d'altres de molt doloroses, de moments d'haver de reestructurar l'equip sencer, de fer-se molt petit, de tornar-se a reinventar de zero. En tota aquesta aventura d'Ulabox, entenc més o menys uns 12 anys, no? Si no vaig errat. 12 més després l'aventura txeca, que va ser com una extensió d'Ulabox, i de fet Ulabox va seguir existint durant aquests anys també. Llavors, tot i que no era nostre. Fem, si et sembla, un repàs ràpid perquè també tothom es posi una foto una mica de volums, no? De quin va ser el vostre màxim de facturació, també el número de treballadors, sé que heu pivotat el model més cap al final. Fes-nos una mica una foto ràpida de l'evolució del negoci com a tal. Si vam arribar a assolir una xifra de 20 i pico milions de facturació, que té el seu mèrit, amb treballadors, el que era oficina vam arribar a estar amb 60 llargs, no arribava a 70, però després teníem tota la gent de magatzem, tota la gent de delivery, que quan sumaves tot te'n devies anar a 200 persones fàcil, i després vam fer el que dius tu, no? Vam pivotar a un model després de 8 anys, vam començar a fer un MVP per reinventar la companyia, fer-la més ràpida de servei d'entrega al client, fer-la més eficient a nivell de cost, més àgil, i anar a buscar l'EBITDA a tota costa. I vam estar molt a prop, però no vam arribar a assolir. I aquí va ser quan vam vendre a la companyia txeca Rohlik. Abans d'anar a la venda, que ara anirem, una mica la mateixa experiència dintre de l'e-commerce, que després ja ho veurem, però vull dir que segueixes posat en aquesta vertical. Per negocis d'e-commerce que comencen, estan creixent, tu creus que té sentit o no? O quins pros i contres li veus externalitzar la gestió del magatzem? Creus que és una cosa que sí ha de ser
O que té sentit tenir una època en creixement on externalitzes tota aquesta part? Per mi és una qüestió del meravellós foco. O sigui, quan comences, el que has de tenir és un molt bon producte i aconseguir que vingui gent a comprar-te aquell producte. Tot el que no sigui això és despistar-se. Per tant, la meva suggerència sempre ha sigut treure totes aquestes capes a fora, demostra que tracciones, demostra que té sentit el pla que tens al cap i amb un Excel, i a partir d'aquí vas internalitzant les capes que et puguin donar menys desenfoc per un costat i per l'altre més marginalitat. No? Però totalment, jo començaria sempre externalitzant. Vale, per tant, delivery i operació de magatzem, començar externalitzat i anar internalitzant a la... Claríssimament i sense cap mena de dubte. Perfecte. Tornant a Olabox, com bé comentes, Olabox va acabar amb una venda. No? Com es va originar aquesta venda? Va ser una venda, una búsqueda proactiva vostra, us van venir a buscar? Explica'ns una mica la història de com es va originar l'acord. Per LinkedIn, bàsicament. un missatge meu de LinkedIn al fundador de Rohlik. Això s'origina perquè arribem a un punt, a l'any 10, 11, en el que has fet ja el pivotatge, l'has completat, han sortit el David i el Sergi del projecte perquè estaven esgotats i molt normal. Tenim un dinar, jo en aquell dinar els dic, jo encara tinc energia, no sé d'on la treia, també tenim una responsabilitat tant per la gent que quedava a l'equip com per als inversors, que també em donava forces addicionals segurament per seguir lluitant. Veia que hi havia una opció, realment, amb el pivotatge de poder donar-li la volta i acabar transformant el que estàvem fent amb alguna de valor, i em costa molt dir que no, i que no ho hem aconseguit. No? I per tant vaig decidir que m'ho quedava jo, que ells podien sortir. Vam fer una transició, la veritat és que molt ben gestionada. Vaig pujar els seus segons o tercers a l'equip de direcció, al C-Level. Vaig reinventar tot l'equip i vam tornar a tirar sols sense el David i el Sergi. En aquella fase, el que es converteix com a més mà dreta meu és el David Campoy, i el David i jo comencem a explorar què està passant a Europa i descobrim un model que no havíem vist i que s'havia convertit en un monstre enorme, passant desapercebut de tothom, amb un racó d'Europa que es diu República Txeca, en el que hi havia una empresa que es deia Rohlik, que s'havia convertit ja en unicorn, havent aixecat una ronda de 100 i pico milions, i que està fent les coses molt ben fetes, i que era molt Olabox en l'essència, no? Que era obsessió per donar-li el millor sortiment amb el millor servei al client, des de l'online i només a l'online, no? Amb una visió tecnològica però aplicada al servei de l'usuari. I anàvem mirant el que feien i era, és la bomba, és que era el nostre somni. Casualment aquesta gent va néixer el 2014, 4 anys més tard que nosaltres, el Covid els va propulsar a base de bé, i a més ja els va agafar preparats, havent fet els deures, sense portar tants anys de desenvolupament i de patiment i d'inversió, i a més amb un founder que venia d'haver vengut 3 empreses abans i d'una capacitat econòmica molt forta, que també va poder anar fondejant la companyia. No? Doncs anem analitzant el que fa aquesta empresa, anem integrant coses del que veiem que executa bé, anem millorant Olabox tant com podem, i arriba un moment en què jo veig que al final o tornem a fer una altra ronda i anem de 2 milions en 2 milions com veníem fent últimament, o buscàvem una sortida que tingués donés un recorregut major tant a l'equip com als inversors, no? Que al final era una venda de la companyia. I en aquest context valoro que la cosa que té més potència, i estàvem en converses per inversió i per altres sortides, per altres èxits, amb altres players més locals i també algun europeu. En aquest context decideixo escriure un mail al Thomas Schuper, que és el fundador de Rohlik. Em contesta menys de 24 hores, en qüestió d'una setmana tenim la primera videoconferència, a la setmana següent me'n vaig a Praga i en 4 mesos hem tancat l'acord de compra-venta. Que quasi se'ns cau anar d'hores per la guerra d'Ucraïna, que va esclatar just després. I Praga està molt a prop i va canviar el context econòmic. Per això no es va llançar mai l'empresa txeca a Espanya després, per culpa de la guerra. I ens va anar, però de molt poc ens quedem sense tancar la compra-venta per això. I quina era la tesi d'inversió per part seva? Què els va convèncer? Era un tema regional, d'entrar a un mercat nou? O sigui, què els hi va agradar de vosaltres? Ells ja volien venir a Espanya. O sigui, la seva idea era venir a Espanya. En aquell moment estaven a República Txeca, a Hongria, a Alemanya i a Àustria.
i tenien un pla d'expansió en el qual estaven començant a obrir Itàlia i volien obrir Espanya i Romania. Tenien ja mirat un magatzem a Madrid i al final jo crec que el que van veure va ser una companyia que ja tenia facturació, però sobretot tenia coneixement del mercat, coneixíem tots els proveïdors, coneixíem totes les mecàniques de com vendre online, teníem tot el coneixement de la infraestructura que fa falta tenir i teníem l'equip. I per tant era com per ells una acceleració. De fet, a les converses amb el Tom va sortir o us inverteixo i competim i veiem com performem cadascú, o us compro. Aquí no competim, és impossible competir amb el que esteu muntant i la solidesa que té. Vull dir, patirem molt i al final crec que té molt més sentit que anem junts que no per separat, no? Junts de veritat, no com a una petita inversió i a competir en el mateix mercat. I aleshores el que aconseguien era accelerar el seu desembarcament a Espanya. En el procés de venda, quines dificultats hi va haver? Ha sigut un procés bastant ràpid pel que expliques, vull dir que realment la cosa estava clara i és una típica compra estratègica que ells amb interès regional, per tant tenen molt clar la dinàmica de mercat i de negoci, d'idiosincràsia de negoci, però en el vostre cas, què va encallar la negociació a vegades? Què va passar en el procés que ho dificultés? El que més dificulta sempre és el valor, és posar-se d'acord amb el preu. Però et diria que ells tenien un doble interès, que una era la part de la venda online nostra i el coneixement que tenim aquí, l'altre és que Espanya és un país estratègic a nivell de sourcing, no? De provisionament de producte fresc. I per tant això feia que hi hagués molt interès per part seva. La mentalitat era molt semblant, o sigui, realment la manera d'entendre la categoria, d'entendre l'usuari, d'entendre la proposta de valor era exactament la mateixa i per tant el clic era molt fàcil i les dificultats van centrar merament en valor, en posar-se d'acord amb el valor, amb les condicions, amb condicions de l'equip un cop s'incorporés en el projecte i en el pla estratègic de desenvolupament de despesa per a Espanya, que va durar pocs mesos perquè vam haver de canviar per culpa del canvi de context econòmic. Llavors, veneu la companyia i entenc que us demanen, o en el teu cas et suposo que et van demanar que et quedessis un temps. La veritat és que no. No? No, va ser bastant més intel·ligent. Diguéssim que part de la venda va amb un paquet de stock options que més temps estigués, més em meritava, bàsicament. Per tant, no era una obligació, però hi havia un desig important. Era una presó d'or, no? Una mica? Bueno, jo crec que hi havia un incentiu molt ben estructurat. No? La veritat és que tenia molt sentit el plantejament i va funcionar. El tema és que no vam poder fer el desplegament que volíem per un context que no depenia de l'empresa. Llavors, quant temps vas acabar treballant una mica pel nou grup? 2 anys i alguna cosa, sí. 2 anys. A l'operativa d'Espanya o havies d'anar a Txèquia sovint? O vull dir una mica amb quin rol? El problema és que això, jo crec que en qüestió de 6 mesos fitxem a 200 i pico persones, muntem un magatzem de 15.000 metres quadrats de zero, fem unes obres, el que es diuen les fit-out works, que són les obres d'adequació del magatzem perquè pugui operar, invertim un CAPEX de 7 milions d'euros, tanquem acords amb centenars de proveïdors, muntem tot el CMS amb tot el producte, descripcions, fotos, inboundegem tot el que és el producte en les estanteries que es compren, comprem furgonetes elèctriques, les vinilem, muntem els carregadors elèctrics, tot a punt per començar a operar. La idea era llançar a finals de juliol a Madrid amb el que se'n diu un soft launch, no? Un llançament diguéssim light i després de l'estiu accelerar. Vam fer 400 i pico comandes de prova real, de provar la tecnologia, piquejar el magatzem, preparar la comanda, despatxar-la, sortir amb la furgoneta i anés a casa d'un client potencial que podia ser amic, familiar o algun treballador. I arriba la notícia es tanca ronda. Tancar la ronda ens ha costat molt més del que esperàvem. Tancar la ronda a nivell de grup Rohlik, que em refereixo. Tancar la ronda ha demostrat que el context ha canviat radicalment, que hi ha un canvi de manera d'entendre la inversió que ja no val només créixer, sinó que val rentabilitat i que aconseguir una ronda més i mantenir el valor de la companyia com s'ha aconseguit fent aquesta no serà fàcil i per tant els diners que s'acaben d'aconseguir s'han d'estirar molt més, hem d'estar preparats per aguantar 2 anys i enfocar-nos molt més en rentabilitzar el que tenim a dia d'avui que en seguir creixent, expandint negoci en altres territoris. En aquell moment es pausa l'expansió de Madrid, o l'apertura de Madrid, un mes d'obrir,
i a partir d'aquí es comencen a desencadenar una sèrie d'events que és reducció d'equip, perquè hi havia gent que no tenia sentit que es quedés, la resta de l'equip distribuir-lo per operacions actives que tenia l'empresa a Europa, com Alemanya, Àustria, Praga o Hongria, i jo, un cop tinc tot això ordenadet i mantenim Ulabox com a Ulabox perquè no havíem fet el canvi de marca ni ho transformàvem en res, em proposo per treballar com a el que es coneix com a Chief of Staff amb el fundador i el CEO internacional a Praga. Llavors passo any i mig anant 3-4 dies per setmana a Praga, fent un màster d'estratègia, de gestió multipaís, superinteressant, molt potent. Jo crec que l'aprenentatge a Roglic és veure una companyia d'un tamany, 5.000 empleats, acaben de tancar l'any fiscal ara facturant 1.100 milions, creixent un 30 i pico % a més, vull dir que bon ritme de creixement sobre una base ja bastant considerable, i que es movia més ràpid que qualsevol startup que he vist jo en tota la meva història d'estar amb emprenedors, de veure molta startup en l'ecosistema, no? Aprenentatge brutal, fascinant, però molt lluny del que m'agradava, que era l'operativa diària d'obrir a Madrid, obrir a Barcelona després, i a més veient que tal com anava el desenvolupament de Roglic, l'execució dels països que teníem operatius, obrir a Espanya ens quedava molt lluny, i per tant a partir d'aquí començo a estructurar un pla de sortida que el negocio amb el Tom i acabo sortint de Roglic a l'estiu del 23. Rebobinant una mica i tornant, m'interessa l'experiència com des de lideratge, de com ho va viure el Tom i l'equip directiu, perquè entenc que, clar, en qüestió de mesos decideixen comprar una empresa a Espanya, decideixen invertir una calarada important en obrir una nova operació, i de cop, pel context entenc que en part també influenciat per la guerra d'Ucraïna i condicions dels nous inversors en la nova ronda, decideixen dir que tot això s'ha de considerar un cost enfonsat i que ens centrem en una altra cosa. Que aquí hi ha d'haver un punt de frustració, hi ha d'haver un punt d'egos tocats, hi ha d'haver un punt de... Com ho vas viure tu des de dintre, o com ho va viure aquest equip de lideratge? Què vas aprendre de... Perquè moltes vegades aquesta és la gran... És un problema que es troba en molts negocis, no? De que tiren cap a una via i els hi costa no frenar i dir prou, perquè és dur. És molt dur, i jo crec que pel Tom va ser molt dur haver d'assimilar que era un fracàs el moviment, o sigui, que era un fracàs al moviment, no, que havíem d'assumir que havíem fracassat perquè no ho podíem executar el pla, bàsicament, no? I això comportava decisions dures, comportava uns costos i comportava un canvi de full de ruta important. Doncs ell va tenir, quan jo li vaig plantejar la meva sortida i que realment eliminàvem la bandereta del mapa a Espanya, ell va tenir un procés que no és fàcil, i per mi jo vaig veure amb una ambivalència brutal entre la frustració d'un cop més aquesta història de l'alimentació online es torna impossible per nosaltres, no? En sèrio? Hem de tornar a passar per una altra penúria més? Doncs sí. Però per altre costat, dintre d'aquesta, el que et deia, l'ambivalència, no? Tenia la cara B, que és una alliberació de nassos. O sigui, a dir, ja està de vendre enciams online, o sigui, s'ha acabat poder descansar, poder dir, prou, em dedico a una altra cosa, em cuido a mi, cuido la família, i em reinvento amb tot el que he après, que és moltes coses, poder capitalitzar tot això un cop ben sedimentat i créixer a partir d'aquí amb això és una alliberació molt xula, no? I dir, pensa que al col·locar el projecte a dintre de Roglic, primer t'alliberes ja de tota la part de nòmines, de fundraising, que aquí hi ha un punt molt important. Quan això veus que ja no pot tirar i aconsegueixes un molt bon acord de sortida tant per tot l'equip com per mi mateix, tens la segona alliberació, que és dir, ja està, no? S'ha acabat, ho hem intentat tot, però ja està, ja no toca. Llavors, tu surts amb el paquet que ens comentaves abans, dius que ja no vols vendre més enciams online. Alguna tentació he tingut després, Sí, som així. L'enciam tira, Sí, tal qual. Llavors et planteges un management buy-in, que no és gens habitual a Espanya. Bueno, suposo que arribes després d'un procés que ens expliques, però sí que m'interessa que expliquis bé l'estructura del que és un management buy-in, com ho veu fer,
perquè és una que és relativament habitual en contextos més anglosaxons, però aquí a Espanya no és una cosa que es vegi molt. Llavors, explica'ns una mica com vas arribar a aquesta idea i després una mica entrem en com es va desenvolupar i com s'acaba comprant Reskit, no? Jo diria que el primer és reset, no? Acabes de finalitzar l'operació de sortida, que va ser llarga, perquè al final havíem de detalls, que crec que són interessants de conèixer. O sigui, s'havia de fer un canvi del que es diu el governing body, no? O sigui, al final jo era l'administrador de la companyia subsidiària de la Txeca aquí a Espanya, per tant s'ha de buscar algú, fer-li aquest traspàs. Hi havia tot un IVA, havíem invertit en total, van ser molts milions, no 7, no, molts més. No? Que tot aquest cos enfonsat que dies eren desenes de milions i hi havia un IVA que s'havia de recuperar, tota aquesta gestió de recuperar l'IVA, tots els EREs, tot. Hi va haver mesos de treball en el que al meu cap hi anava pensant i després què farem? Perquè no és aquella intensitat del viatjar, de moltes hores de feina, són feines més d'això, de tancament, de liquidació. D'executar, de ser ordenat. Però que no t'ocupen tot el dia. Per tant, al cap comença ja a dir, bueno, què farem? No? I el primer que vaig tenir claríssim va ser descansar, i aprofitant que el dia de sortida em va coincidir amb mig estiu, a fer un estiu quasi bueno, i sense el quasi, de col·le, i poder estar allò, família a tope, fer esport, relax, bé. A la tornada d'això, casualment em van començar a arribar moltes peticions de gent que em coneix per l'entorn, que sabien que tenia temps, que estava tranquil i que podia ajudar, i em deien, escolta, hi ha un projecte del que som inversors, que a veure si pots parlar amb l'emprenedor i li dones un cop de mà. O un altre que em trucava l'emprenedor i em deia, escolta, que m'agradaria que vinguis a fer de CEO a la meva empresa. I jo, segur que no, però et puc ajudar a ser millor CEO, en qualsevol cas. No? I de forma molt orgànica em vaig trobar ajudant a 7 projectes, a 7 emprenedors, de forma totalment pro bono, a transformar el moment que estàvem vivint, ja fos per un tema de socis, fos per un tema de fundraising, fos per temes de cultura d'equip, fos per un tema de socis cofundadors que no s'entenien, o per un tema d'estratègia comercial. M'ho he passat increïblement bé, ha sigut supergratificant. A més, això ho vaig començar a fer amb l'Ivan, que era el meu CFO porta treballant amb mi 14 anys, el Manel, el meu CTO, que porta també treballant amb mi 10 anys, i vam muntar una espècie d'aliança els tres per dir tot això que li va arribant al Jaume m'ho podem fer molt millor junts que no per separat. No? I tenia molt clar que la següent etapa la volia fer amb ells i per tant va ser la manera de començar a pilotar-ho. I res, i en aquest context, pensant què faig, em va començar a passar pel cap començar de zero i vaig agafar un aspirador i ho vaig borrar ràpid perquè no podia ser, no pot ser que hem de tornar a passar per un product market fit després de tants anys i tantes experiències. Llavors, si ens plantegem que no és començar de zero, hem de trobar alguna que ja existeixi, que hagi validat el product market fit i que ho puguem comprar. Són moltes capes que has d'aconseguir perquè això pugui passar. Sí, són molts filtres que s'han d'anar complint correctament. Exacte. Tenia molt clar que havia de tenir relació amb l'e-commerce perquè al final és el que sé fer, però no volia ni moure caixes, ni gestionar estocs, ni acabar amb un format de comprar-vender. I per tant, aquí ens anàvem cap al software. Llavors vaig començar a investigar empreses de software que aportessin algun valor molt diferencial, molt enitjat al comerç electrònic i que tinguessin uns resultats xulos i que es poguessin estar en un moment que fossin comprables. Vaig trobar companyies fantàstiques, cap que fos comprable, i per serendípia, per casualitat, un amic meu que es dedica a l'M&A em va dir, Jaume, tinc un projecte que té relació amb l'e-commerce, a mi em costa encara d'entendre'l, a veure si em pots donar un cop de mà per veure com ho gestionaríem, perquè el tenim una mica encallat. I tenien un mandat d'M&A, bàsicament. I aquest projecte era Reskit. I quan veig Reskit penso, uau, això és veritat, això existeix. I jo he estat no sé quants anys patint, fer apps amb intern, fer apps amb agències, deixant-me la camisa amb preu, amb temps, amb gestió, i hi havia un Reskit que m'havia passat totalment desapercebut. Doncs sí, era veritat. Reskit tenia una situació particular, que és que eren 3 cofundadors i el líder de la companyia, el conseller delegat, era el Lluís i segueix estant amb nosaltres a dia d'avui, ja no com a conseller delegat, perquè ho faig jo, però el Lluís tenia una particularitat que a mi em sembla fantàstica, que és que en una empresa de software a Espanya, a Palau d'Anglesola, a la província de Lleida, la lidera un senyor de 70 anys.
I això és molt únic. No? I com deies tu, no? El management veïn o les operacions aquestes són molt més pròpies en el món anglosaxó i també en el món industrial, segurament, que no en el món del software, però segur que anirà arribant al món del software. Cada cop hi haurà emprenedors que es van fent més grans, que estan més cansats i que necessiten buscar un relleu. No? I jo vaig tenir la sort de poder capturar segurament la primera oportunitat d'això en aquest país, i trobar una companyia que ja tenia el product market fit validat, que tenia aquesta situació específica del relleu generacional inexistent, que era una companyia que estava molt consolidada a Espanya però que havia de sortir fora i que per aquesta nova etapa feia falta sang nova. I amb el Lluís ens vam entendre molt bé, hi va haver un procés de negociació, òbviament, primer de coneixença i enamorament, després de negociació, i després d'execució del management veïn, que per entendre'ns és que l'equip directiu que entra compra la companyia. Llavors, en aquest, Reskit, fer un repàs ràpid, bàsicament, ara em dius tu si ho descric bé, creació d'aplicacions per negocis e-commerce, mòbil, tant per Android com per iOS, no? I molt centrat en com aconsegueixes tu aquest vincle amb l'usuari i potenciar aquesta venda recurrent, amb push notifications, etc. No? I amb una agilitat, entenc que no vista anteriorment, hi ha un cost molt competitiu. Llavors, vosaltres veieu aquesta oportunitat, que el management veïn al final és tu des de fora, agafes un negoci d'un altre, i dius, jo me'l crec, i no només me'l crec, sinó que me'l sento meu, me'l vull sentir meu, però a part també convences a inversors que vinguin amb tu, perquè tu o no tens o no vols posar tots els diners per comprar. Llavors, aquí en aquest procés de fundraising, tornem al fundraising, per convèncer aquests inversors perquè compressin amb vosaltres, com va anar? Quins reptes vas tenir? Què tan àgil va ser? Doncs va ser, crec que va haver com dos blocs, molta agilitat per un costat, per l'altre vaig tenir un fre, però per bona voluntat, diguéssim, perquè hi havia un venture capital que volia participar-hi, però no des del venture, volien crear un vehicle específic, i això va portar un procés que va ralentitzar una miqueta, però en general bé, va anar bastant rodat, i puc compartir una cosa que és poc habitual i que a mi em fa molta il·lusió i demostra que al final de l'època de Blabox, de fundraising, n'hem après i se'ns dona bé, al final se'ns dona bé, i vam tenir un rati d'inversor contactat a inversor que va acabar invertint en el projecte del 52%, que és molt poc habitual i que demostra que tal com vam estructurar el projecte, tal com el presentàvem i aquí el presentàvem, feia clic i tirava amb una facilitat bastant interessant. Molt interessant, el rati, evidentment, és un rati altíssim. Creus que quin component pesava més en aquesta capacitat de convèncer, vosaltres o el negoci? Amb molta diferència, com tot el que té a veure amb emprenedoria, nosaltres. Amb molta diferència. Evidentment, si el que haguéssim anat a presentar fos un negoci que no tingués una bona base, no tingués un bon recorregut i nosaltres no haguéssim pogut aplicar un upside, no haguéssim convençut a ningú, però que llavors ja el problema seríem nosaltres, que hem escollit malament el negoci, no? L'oportunitat. I per donar una mica una foto, vale? Aquí que la gent no està tan habituada a aquest tipus d'operacions, què pot esperar un equip que presenta un management veïn? De quin percentatge alliberat més o menys és habitual en aquests contextos que puguin aspirar ells a aconseguir? Pel fet de portar l'oportunitat... Jo crec que el primer que s'ha de tenir en compte, abans de parlar d'això que dius que hi entrem, jo crec que el primer que s'ha de tenir en compte és no caure amb la confusió entre search fund i management veïn. Perquè ara s'han posat de moda els search funds i això va ser un procés que vam viure en el fundraising, de que la gent, perquè és el que sona ara, tothom intentava encasellar-ho amb el search fund, que no té absolutament res a veure. Doncs el primer és saber generar molt bé aquesta diferenciació, perquè si caus en l'àmbit search fund, també el percentatge que pots capturar d'equity és molt diferent. Doncs, quin percentatge pots capturar d'equity? Depèn molt de quant skin in the game, que es diu, skin in the game tinguis tu, quanta inversió facis també, de quant golosa sigui l'oportunitat, de quanta feina hagis fet tu, finançada per tu mateix també en aquesta oportunitat. Pot anar des de potser les oportunitats menys goloses i pitjor preparades poden estar entre un 8 i un 10% d'equity i pots tirar fins a percentatges bastant elevats. Quines diries que són les principals diferències entre el management veïn i el search fund? Primer, jo crec que hi ha una part de seniority de l'equip que lidera l'operació, però el search fund eminentment és
buscar inversió per crear un fons de búsqueda. I és un equip o una persona que es passa habitualment, es parla de 2 anys buscant projectes i després quan troba el projecte per comprar o els projectes per comprar fa un call als inversors per dir-los ja el tinc, ara invertim. Nosaltres el que vam fer, tenim una oportunitat, fem la due diligence en tots nivells, negociem l'oportunitat i quan ho tenim tot orquestrat anem a fer aquesta operació de compra d'una companyia, qui vol participar. Llavors és un procés totalment diferent. I ja per acabar, sí que m'agradaria saber una mica quina és què preteneu fer amb Reskit, quina és l'oportunitat que veieu i quin és el vostre objectiu. Entenc que és un objectiu temporal, o potser és indefinit, ara ens ho expliques, no? I quina ambició teniu amb Reskit? Doncs crec que al final et responc les 2 coses amb una o les 3, que és que l'objectiu, l'ambició, tot és passar-nos-ho bé, i ens ho estem passant molt bé. I crec que a més això després derivarà en altres coses, però diguéssim que l'essència i l'origen d'aquesta història comença amb jo no vull fer la següent aventura per generar uns diners o per fer una execució X, el que vull és fer una aventura amb el meu equip, amb l'Ivan, amb el Manel, que després s'hi ha anat incorporant el Santi, que després s'hi ha incorporat i vas fent capes de gent, no? I per mi fer el viatge amb el meu equip té molta més importància que el retorn. I per tant, aquí és com comença la història i així és com està anant. A nivell mètriques, el somni és multiplicar per 10 la companyia i escalar-la, doncs ara estem obrint molt fort a Europa i LATAM, després volem anar a US i la idea és això, que una companyia que està en un raconet de Lleida que es diu Palau d'Anglesola, d'allà la portem al món i la fem gran, la multipliquem per 10 en tamany, amb molt bona rendibilitat i després ja veurem. Doncs endavant amb això. Allà estem. Per últim, ja que tenim, aprofitar només, típica pregunta trampa final genèrica, m'agradaria que em diguessis, tu estàs molt posat a l'ecosistema i coneixes molt el context startup, una cosa que creus que en general notes que la majoria d'emprenedors fan malament. I per què creus que es fa malament? O quin patró veus que potser no se li està donant suficient foco, que s'està enfocant malament? Què destacaries tu? Mira, vinc ara del campus de Seed Rocket fa 2 setmanes, amb la qual ho tinc bastant fresc, he estat amb bastants emprenedors, he vist molts projectes, veig una maduresa brutal en projectes que veus ara dels que havies fa 5 anys i els emprenedors, veus coses realment sòlides, molt potents, però segueixes veient errors molt típics i molt normals. Jo crec que una és infravalorar la importància de fitxar bé i de com es gestionen les persones, els equips, i l'altre és infravalorar la importància de l'equity. Cas molt evident. Estàvem l'altre dia parlant amb un emprenedor que ens estava presentant el seu projecte a 2 mentors, un jo i un altre, i ens deia que volia aixecar 2 milions. I entens el seu model i dius, per què vols 2 milions? No, per tenir un runway de 30 mesos. Per què? Jo crec que amb 400-500.000 euros pots tirar. No? Llavors, protegeix l'equity, és el més preciat que tens. Fes-te fora aquí, demostra, guanyes valor i si després et fa falta més diners, ja hi anirem, ja els anirem a buscar. No? I també es comença a veure molt més aquesta vista lateral a la rentabilitat, no? El profitable growth, o profitable efficient growth, que ho estan complicant encara una més. Un anglicisme més? Sí, però encara hi segueix havent molt d'eje del créixer per créixer, no? Ja. Doncs, encara no està prou depurat, diria, i aquí segueix havent-hi, i si combines els dos, si combines la gana per aixecar masses diners, que et fa diluir molt, i no tens ben assentat el concepte que has d'anar a buscar creixement, però amb un ull posat a la rentabilitat, doncs pots tenir un error important, i l'altre, com dèiem, persones, sobretot persones. Fantàstic, Jaume. És molt interessant tot el que has explicat, la trajectòria, gràcies pels detalls, i ha sigut un plaer tenir-te aquí. Encantat de compartir-ho i d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies. Perfecte, fins la propera. Molt bé.